per atendre'ns. Escolti'm, Molt bon dia a tothom. bon dia. Per què decideixen marxar de la mesa de diàleg entre governs i agent social en aquests moments? En aquests moments, la mesa de diàleg social, donat que el govern, jo crec que irresponsablement, ha expulsat d'aquesta mesa de diàleg els empresaris, a la patronal, doncs nosaltres hem pres la decisió de suspendre les negociacions, perquè ha estat, jo crec, una decisió gravíssima quan en uns moments de tremenda crisi econòmica, d'excepcionalitat econòmica, que ja bé ens hauríem de remuntar després de la Guerra Civil o després de la Segona Guerra Mundial, amb la que avui 4 milions de persones estan en una situació d'ERTOs, que a finals del mes de juny han de resoldre la situació d'aquestes 4 milions de persones que estan en aquesta greu situació laboral. Quan hi ha més de 500.000 persones que encara no han cobrat del segur, no? Aleshores, parlar de reforma laboral és quebrar la confiança dels empresaris quan això s'hagués tingut de tractar en la mesa del diàleg. I ha sigut una decisió, jo crec, irresponsable per part del govern central d'expulsar-nos i des d'aquest punt de vista nosaltres hem dit, bueno, suspenem les negociacions. Ara és el govern el que té la pilota al seu costat i ha de prendre decisions i ha d'explicar què és el que vol fer, perquè no és el moment de reformar o de derogar la reforma laboral, és el moment de generar confiança, és el moment de comptar amb els empresaris, de comptar amb els sindicats per incentivar l'economia, per recuperar l'ocupació, per donar confiança no solament als empresaris, que som els únics que podem generar llocs de treball, que som els únics que podem ocupar a la població espanyola que avui està en una greu situació, i també entenc que un anunci d'aquesta categoria pot trencar la confiança dels inversors internacionals. Per tant, és una suspensió temporal i ara és el govern el que té la pilota per poder emendar, jo diria, o corregir aquest greu error que es va produir abans d'ahir al Congrés de Diputats. Clar, però, senyor Sánchez Llibre, és a dir, què hauria de fer el govern perquè vostès hi tornessin? Perquè ahir la ministra d'Economia va ser molt clara. Què demanen més vostès? Quin fet concret demanen per poder tornar a aquesta taula? A veure, jo penso sincerament que se'ns va faltar el respecte. Aleshores, quan un és expulsat d'una taula de negociació, el que ha de fer el president del govern, perquè aquest govern hem vist que té diferents veus. Jo entenc que el govern també està passant, jo no voldria estar en cap moment amb la pell del senyor Pedro Sánchez, perquè tenim una pandèmia sanitària terrible, molta gent ha perdut la vida, molta gent està amb por de tornar al treball, tenim moltíssims problemes. Per tant, ell el que hauria de fer, com a president del govern, és corregir aquesta situació i intentar reprendre les negociacions del diàleg social. Però posar sobre la taula, jo diria, aquells aspectes que afecten a moltíssima gent, a moltíssima ciutadania espanyola, en aquest cas també catalanes, i per poder corregir aquesta situació. I quin és, al nostre entendre, el que més interessa als catalans i als espanyols? Bé, intentar incentivar l'economia. A mi no m'agrada parlar de reconstrucció. És incentivar l'economia per recuperar l'ocupació. I el que volem els empresaris, que som els únics que la podem crear des d'un punt de vista de l'òptica privada, és que se'ns doni incentius i confiança per tornar a reprendre les activitats econòmiques. Però, senyor Sánchez Llibre, vostè deia, ens ha faltat el respecte. Per tant, està demanant una disculpa, està demanant una trucada, que no sé si s'ha produït o no, i aprofito per preguntar-li. Bé, jo penso que els ponts del diàleg mai es trencaran unilateralment per part dels empresaris. Jo crec que aquesta és una situació que en el seu moment, si és que ja no s'ha produït, entre el president del govern i el senyor Garamendi, han de resoldre aquesta situació. Però, repeteixo, per resoldre aquesta situació, quan un t'expulsen, és a dir, escolta, que et cridin i et diguin, ara anirem a parlar d'això. I què és el que interessa des del punt de vista dels empresaris? Reactivar l'economia. Salvar ocupació, que ens donin confiança per tirar endavant. I avui el que preocupa a una part molt important de la ciutadania de Catalunya és què passarà amb aquests 4 milions de persones que estan amb els ERTOs i que finalitza el 30 de juny. Bé, doncs el govern ha de posar sobre la taula tots aquells mecanismes per donar seguretat que les empreses podran funcionar, posar sobre la taula tots aquells incentius que puguin generar un increment de l'activitat econòmica, en definitiva, reactivar l'economia.
Això és el que ha de fer el govern i això és el que esperem els empresaris. Ara, fer invents com els que es van fer en tot el respecte, perquè s'ha de respectar les decisions de determinats grups polítics, encara que no ens agradin. Doncs això creiem que no és el que interessa avui a la ciutadania espanyola. Avui el que interessa als espanyols i als catalans és reactivar l'economia, tornar a recuperar l'ocupació, confiança i sortir d'aquest atzucac que és molt important. Senyor Sánchez Llibre, de tota manera, li dic perquè una cosa és la qüestió de fons i l'altra és com es va fer. I voldria saber si vostè ho distingeix, això, perquè en l'acord de govern entre PSOE i Unides Podem ja es diu que hi haurà una derogació de la reforma laboral. Per tant, per vostès ahir, l'altra cosa és la manera i el per què. Però apartem això un moment. Vull dir, per vostès ahir això no podia ser en cap cas una sorpresa i vostès formaven part d'aquesta taula de diàleg amb els agents socials, sabent que aquest govern, en el seu acord programàtic i en el seu acord de govern, porta la derogació de la reforma laboral, com a mínim en algunes parts. Per tant, l'escàndol on és, senyor Sánchez Llibre? Jo penso que l'escàndol, perquè jo penso, tampoc és un escàndol, perquè, escoltin, les notícies volen, van amb una velocitat tremenda i d'aquí 3 dies no ens en recordarem. Jo crec que han estat amb les formes. Aleshores, és veritat que el govern va signar amb Podemos la derogació de la reforma laboral. Què diem als empresaris? Escoltin, anem a modernitzar la reforma laboral, però fem-ho a la taula del diàleg, amb formes i amb el fons, i probablement avui discrepem del contingut, però segurament arribarem a un acord. Però anem a tractar inicialment dels problemes que més afecten a la gent, que són aquests 4 milions de persones que no saben què passarà el dia 1 de juliol. Per tant, no és que ens estranyi el que vam plantejar abans d'ahir, sinó que han estat les formes, i quan estem immersos en unes negociacions importantíssimes que afecten a més de 4 milions de persones i quan hi ha més de 500.000 persones que no han cobrat les seves prestacions de l'atur, anem a parlar d'això, que és el que interessa als ciutadans, anem a parlar de l'economia real. I després hi ha un altre tema de confiança. Jo penso que aquí el govern ha de guanyar-se la confiança dels agents socials. Jo crec que no ens en podem sortir d'aquesta situació si no anem amb la complicitat dels agents socials. I nosaltres hem d'anar agafats de la maneta amb els sindicats fins a l'últim moment. Ens agradin o no ens agradin les pretensions inicials de les parts respectives, però tenim l'obligació, els empresaris, d'anar agafats de la mà amb els sindicats amb la màxima complicitat. I segur, jo n'estic convençut, que segur finalment arribarem a un acord, jo dic, per modernitzar la reforma laboral. Hi ha alguns aspectes que no ens agraden, però ja hi arribarem. No, li dic per això, els punts a suprimir que plantejava el PSOE són, a part d'aquest acomiadament per baixes reiterades per malaltia, que de fet això ja s'ha abordat, no? Exacte. Que no hi hagi pròrroga automàtica de convenis quan caduquin i que el conveni d'una empresa no tingui preeminència sobre el conveni col·lectiu. En aquests 3 punts, des de Foment del Treball, hi ha marge per arribar a acords? Jo crec que en una negociació sempre hi ha marge. Sempre hi ha marge en la negociació. Les negociacions en aquests moments no s'haurien de trencar mai, almenys unilateralment. Nosaltres sempre ens hem avingut a sentar-nos a la taula amb els sindicats. Jo soc del banc, ja ho he dit diverses vegades en aquest programa, hem d'anar, tenim l'obligació moral i formal d'anar agafats de la mà amb els sindicats. Si aquests temes que ens han plantejat no ens agraden, negociem-los. Sempre buscarem o trobarem un punt intermig per buscar una solució efectiva per donar confiança als empresaris, que som els empleadors o els ocupadors màxims de l'economia espanyola, per tirar endavant. Faltaria més. Però jo no crec que això es pugui fer de la manera que es va fer fa 2 dies, amb la que nosaltres, sincerament, després de signar un acord fa pocs dies, tripartit, amb la que vostès saben perfectament que Foment no va estar d'acord amb el fons en aquest acord, malgrat que van donar confiança amb el senyor Garamendi, home, se'ns falti el respecte d'aquesta manera. Jo crec que les formes a la vida s'han de cuidar molt. I per part dels empresaris, en una situació tan difícil com l'actual, segur que hi haurà punts de trobada. Vaja, jo no estic convençut. Deixi'm a veure si ho he entès bé. Vostè abans ha parlat de confiança, més enllà d'aquesta voluntat conciliadora que ara vostè manifesta en aquestes paraules. Però amb el moviment polític, segurament d'estratègia política per salvar una votació que es veia en perill al Congrés, Foment del Treball li ha perdut confiança al president del govern espanyol? No.
Jo mai... És que és molt... Perdre la confiança amb el president del govern espanyol, almenys jo personalment no l'he perduda, perquè la podem recuperar. Potser l'hem perduda conjunturalment durant 24 hores o 48 hores, però això és recuperable, faltaria més, perquè és que tenim l'obligació de treballar conjuntament, tenim l'obligació de resoldre la situació laboral i econòmica que viurem en aquest país, malauradament, durant els propers 2 anys. Per tant, això es pot recuperar ràpidament, però és una qüestió que depèn més del president del govern que no pas dels empresaris. En hores d'ara no s'ha recuperat perquè, tot i que ahir es va dir que Pedro Sánchez va trucar al senyor Garamendi. Sí, jo crec que és veritat que va haver-hi diverses trucades entre el president del govern i el senyor Garamendi. Ara el que cal en una situació com aquesta és recomposar aquest clima de diàleg. I això es pot fer, el recomposarem segur, però no perquè ens interessi a la patronal dels sindicats, per l'interès general. Està en joc moltíssimes qüestions que afecten a molts ciutadans de l'estat espanyol i tenim l'obligació moral de resoldre-ho, perquè nosaltres, que som els majors ocupadors, necessitem aquesta confiança, sincerament, crec que la podem recuperar. Josep Sánchez Llibre, gràcies per ser amb nosaltres aquest matí, una de les veus de la patronal, de Foment, però també de la COE, l'endemà, en fi, d'aquest terratrèmol, que com diu senyor, segurament, potser demà passat ja ni ens en recordarem, però com que els terratrèmols són fogarades que pugen fort, aquesta, Déu-n'hi-do, com ha pujat. Gràcies i bon dia. Bon dia, moltes gràcies a vostès.